Les generacions i els seus noms. La generació silenciosa. Els nostres iaios i les nostres iaies van créixer amb la postguerra i han viscut més canvis que ningú. Són fidels als seus valors. Els baby boomers van passar de jugar al carrer a veure la televisió en blanc i negre. Entenen per què ens comprem pantalons trencats, han estat tota la vida treballant. La generació X va créixer amb la tele. I quina tele! Com la Bola del Drac, Barrio Sésamo. Van veure néixer l'internet, però encara guarden cassets, per si a cas. Són els que prefereixen cridar per telèfon abans d'enviar un WhatsApp. Els millennials. Aquests són uns jugadors professionals del Tamagotchi i de parlar per Messenger. Els primers en conèixer l'estrès laboral i el mindfulness. D'això res, anomenar-los generació de cristal. La generació Z. Aquests no són els que busquen tutorials a YouTube, perquè ja fan ells tutorials. Odien parlar per telèfon, així que sempre opten per enviar un àudio de 5 minuts. I per últim, la generació alfa. Saben com funciona una tauleta abans que nosaltres. Seran els primers en veure cotxes voladors? I tu, de quina generació eres? Deixa-m'ho en comentaris i a veure quina generació guanya.